Bon vespre i passaport. De primera és el que té el quart reforç del Formenteres, Joseba Garmendia. L'exfutbolista de l'Atlètic de Bilbao arriba per reforçar el mig camp de l'equip de Tito García San Juan. Joseba Garmendia Lorriaga, 31 anys, nascut a Basauri i criat futbolísticament a Lezama. El Formentera ha aconseguit els serveis d'un lleó. Garmendia s'ha format a les categories inferiors de l'Atlètic de Bilbao i sap el que és jugar a Sant Mamés. El biscaí va defensar la camiseta del primer equip durant 3 temporades. Migcampista ofensiu, amb molta presència física, Garmendia ha disputat 45 partits a primera divisió i 81 a segona amb el Girona, el Numància i el Mirandès. Les 4 darreres temporades ha jugat a segona divisió B. El seu darrer club ha estat el Palència. El de Joseba Garmendia és el quart reforç del Formentera per una temporada històrica, la primera del club a segona B. L'entitat espera tancar almenys 2 incorporacions més. Els principals objectius, un jugador de banda i un davanter centre.